Hola, soc Marian Rojas, soc del Departament de Ciències i professora de Biologia d'aquest institut. Jo he triat un poeta, que és el Joan Salvat Papasseit, perquè és un poeta, potser és dels primers poetes que jo vaig llegir en català quan jo tenia 19 o 20 anys. És un poeta que a més va tenir una vida molt curta, va morir molt jove, amb 30 anys de tuberculosi, i és un poeta que a més era autodidacta, va tenir una vida, diguem-ne, molt agitada, i els seus poemes són poemes molt senzills, però a més que veuen una mica de la quotidianitat i del romanticisme de la senzillesa de la vida. Jo he triat el poema Dona'm la mà. És un poema que està inclòs en el seu llibre L'irradiador del por i les gavines, i diu així: Dona'm la mà que anirem per la riba, ben a la vora del mar bategant. Tindrem la mida de totes les coses, només en dir-nos que ens seguim amant. Les barques llunyes i les de la sorra prendran un aire fidel i discret. No ens miraran, miraran noves rutes, amb l'esguard lent del copsador distret. Dona'm la mà i arrecera la galta, sobre el meu pit i no temis ningú, i les palmeres ens donaran ombra, i les gavines sota el sol que llu ens portaran la salabror que amara, a l'amor tota cosa a prop del mar, i jo aleshores besaré ta galta, i la besada ens durà al joc de mar. Dona'm la mà que anirem per la riba, ben a la vora del mar, bategant. Tindrem la mida de totes les coses, només en dir-nos que ens seguim amant. Em dic Àngel Martí, soc professor de l'Institut Cristòfol Despuig, i per al Dia Internacional de la Poesia he triat la lletra d'una cançó de Lluís Llach que porta per títol Amor particular. És una cançó dedicada al públic que ha seguit aquest cantant durant anys, que ha anat als seus concerts, que ha viscut la seva trajectòria com a cantant, i reflexa també una mica la nostàlgia d'aquell cantant que, arribat un moment, deixarà l'escenari. Tot i així, la lletra és una perfecta declaració d'amor cap a allò o cap a qui més estimes, sigui una persona o un país. I diu així: Com t'ho podria dir perquè em fos senzill, si et fos veritat, que sovint em sé tan a prop teu si canto, que sovint et sé tan a prop meu si escoltes. I penso que no ho he gosat mai ni dir-t'ho, que em caldria agrair-te tant temps que fa que t'estimo. Que junts hem caminat, en la joia junts, en la pena junts, i has omplert tan sovint la buidor dels meus mots. I a la nostra partida sempre m'has donat un bon joc. Per això, i coses que t'amago, em caldria agrair-te tant temps que fa que t'estimo. T'estimo, sí. Pot ser amb timidesa, pot ser sense saber-ne. T'estimo, i et soc gelós. I el poc que valc m'ho nego, si em negues la tendresa. T'estimo, i em sé feliç, quan veig la teva força, que empeny i que es revolta, que passaran els anys i vindrà l'adeu, com això ha de ser. I em pregunto si trobaré el gest correcte i sabré acostumar-me a la teva absència. Per tot això, serà una altra història. Ara vull agrair-te tant temps que fa que t'estimo. T'estimo, sí. Pot ser amb timidesa, pot ser sense saber-ne. T'estimo, i et soc gelós. I el poc que valc m'ho nego si em negues la tendresa. T'estimo i em sé feliç, quan veig la teva força, que empeny i que es revolta, que jo... Hola, soc Ximo Talar, soc professor d'Educació Física de l'Institut Cristòfol Despuig, i per al Dia Internacional de la Poesia he triat un poema de Vicent Andrés Estellés que s'anomena Soneig mallorquins. T'enamores de tot, si vols de totes, perds el cul pel carrer, sempre darrere de la primera que t'hi trobes. Perds l'alè seguint-les pels carrers. Invoque tots els carrers de Palma. M'enamora la vida.
la seguesc per totes bandes. Me n'entre al bar i pujo a l'escaleta. Compre flors i diaris. Mire els núvols. M'enamora la vida. O bé, m'agrada. M'agrada contemplar-la al meu davant. La rodonor moguda del seu cos. Totes les teles de la vida. Em passa la vida imaginant com es despulla la vida. Mentrestant, l'espere al llit. Soc Eva Chorro, pertany al Departament d'Orientació i he escollit un poema de Vicent Andrés Estellés que s'anomena Aquest amor que fa un any em va prendre. Començo. Aquest amor que fa un any em va prendre i mai no he dit i en silenci em prospera, pense sovint que ha de matar-me un dia. Car el secret que gelosament guarde arriba més enllà del sentiment i el pensament l'ha habitat i poblat. No puc ja més, repetiria encara, però l'amor no em deixa mai, cruel, i em trobe a gust de sota el seu domini. Sabent, com sé, que ha de matar-me un dia, molt lentament, corcant-me a poc. La meva mort, mai espectacular, m'ha d'arribar d'una lenta creixença. Va madurant a les meves entrañas, exactament com madura l'amor. Buenos días, me llamo Elodie, estoy la auxiliar de francés este año al instituto y voy a leer un poema de Victor Hugo que se llama Demain de l'aube y escribió este poema después que Sofía estaba muerta. Demain de l'aube. Demain de l'aube, à l'heure où blanchit la campagne, je partirai. Vois-tu, je sais que tu m'attends. J'irai par la forêt, j'irai par la montagne. Je ne puis demeurer loin de toi plus longtemps. Je marcherai les yeux fixés sur mes pensées, sans rien voir au dehors, sans entendre aucun bruit. Seul, inconnu, le dos courbé, les mains croisées, triste, et le jour pour moi sera comme la nuit. Je ne regarderai ni l'or du soir qui tombe, ni les voiles au loin descendant vers à fleurs. Et quand j'arriverai, je mettrai sur ta tombe un bouquet de houverts et de bruyères en fleurs. Soc Mari Carme, pertanyo al Departament de Llengües Estrangeres. Soc Maite Echevarria, soc professora de francès i també pertany al Departament de Llengües Estrangeres. Hem escollit un poema d'Antonio Machado perquè és un poeta extraordinari de la generació del 98. A més, ha tingut molta relació amb França. Ell va ser catedràtic de francès a Sòria i està enterrat, juntament amb la seva mare, a Cotlliure. Nosaltres hem anat diverses vegades amb els alumnes a visitar la seva tomba. Hem escollit un poema que es diu Ay del que llega sediento i és un poema que parla de l'amor i de la vida. Ay del que llega sediento a ver el agua correr y dice, la sed que siento no me la calma el beber. Ay de quien bebe y saciada la sed desprecia la vida, moneda al taur prestada que sea al azar rendida. Del iluso que suspira bajo el orden soberano y del que sueña la lira pitagórica en su mano. Ay del noble peregrino que se para a meditar después del largo camino en el horror de llegar. Ay de la melancolía que llorando se consuela y de la melomanía de un corazón de zarzuela. Ay de nuestro Ruiseñor, si en una noche serena se cura del mal de amor, que llora y canta su pena. De los jardines secretos, de los pénsiles soñados y de los sueños poblados de propósitos discretos. Ay del galán sin fortuna, que ronda a la luna bella, de cuantos caen de la luna, de cuantos se marchan a ella. De quien el fruto prendido en la rama no alcanzó, de quien el fruto ha mordido y el gusto amargo probó. Y de nuestro amor primero, y de su fe mal pagada, y también del verdadero amante de nuestra amada.